Bon dia a tothom. En primer lloc, volia agrair al TIC-Salut per haver-nos convidat a poder presentar el nostre projecte. El Consorci Sanitari Integral és una entitat pública, és un consorci que tenim com a centre de referència de 620.000 habitants, tenim 3.500 professionals i 13 centres, dels quals destacar que hi ha 4 centres d'atenció primària i 3 hospitals, que serien l'Hospital Moisès Broggi, l'Hospital General d'Hospitalet i l'Hospital 2 de Maig. Dintre de la missió de la nostra institució tenim com un dels pilars la innovació i dintre d'ells un dels projectes estratègics és la telemedicina, que ens afecta a 2 dels eixos estratègics dels 5 que tenim, que és el model assistencial i la innovació. Llavors, una de les preguntes que tothom més o menys sap és què és la telemedicina. La telemedicina és l'acte sanitari fet a distància. Però més que què és la telemedicina, a mi m'agradaria que penséssiu si hem de fer el mateix que estàvem fent però a distància o hem de fer algun canvi a la forma de treballar. És a dir, si veieu a la foto, aquí hi ha una foto del 1924 on ja feien telemedicina, és a dir, per ràdio feien tractaments. Llavors, la telemedicina només és el mateix que estem fent diferent, o sigui, a distància, o hem de fer algun canvi. Si ens mirem a la societat que ha passat, aquí tenim una foto que és una botiga del segle XIX i com van canviar les botigues, inicialment van anar als grans magatzems. Aquí hi havia tecnologia? Sí. Podies pagar amb Visa, hi havia més llum, les finestres s'obrien i es tancaven soles. Hi havia un canvi, hi havia una implantació de la tecnologia. Però realment el gran canvi ha sigut amb Amazon. Amazon ha fet una transformació digital, no és ficar tecnologia, sinó que ha transformat el procés i el que ha fet és que el client és al centre. És a dir, el client, quan obre l'aplicació d'Amazon, ja li surt el que ell vol veure. No has d'anar a la botiga i buscar si trobes la brusa aquella que tu volies de color verd. No hi és. Doncs aquí ja et diu, vols aquesta brusa o aquesta verda? Llavors, aquí és un canvi de procés i centrat en el client. En salut hem fet el mateix. Si analitzem una mica el sistema sanitari i els problemes que tenim actualment, tenim una saturació del sistema per culpa de les malalties cròniques, que a més això empitjorarà encara més en els pròxims anys perquè s'ha de multiplicar per 4 els pacients majors de 80 anys. Fem una medicina reactiva, tot i que intentem fer coses preventives, funcionem molt de forma reactiva. Tenim un sistema rígid. Què vull dir això? Tenim unes consultes cada X temps, els pacients crònics. Quan jo soc cirurgiana vascular i a la consulta de claudicació intermitent, això és com una obturació de les artèries, a les guies internacionals et diuen vingui cada 6 mesos. Llavors el pacient ve a la consulta cada 6 mesos i el que fas és, com està? Igual. Bueno, pues nos vemos en 6 mesos més. Quin és el problema? Que la complicació que hi pot haver amb la claudicació intermitent és que et donis un cop i et surti una úlcera. Aquesta úlcera es pot anar complicant fins a fer una osteomelitis i acabar amb una amputació. Llavors, el problema és que el pacient mai té la visita el dia de la úlcera, perquè no és un sistema està segons les necessitats del pacient, sinó que és un sistema rígid. Llavors, tot això és el que hem d'intentar poder canviar. La telemedicina o els sistemes tecnològics ens poden ajudar a que el pacient vingui quan ho necessiti. A part d'això, també tenim una dificultat que els pacients no entenen la seva malaltia, no són capaços d'entendre o voler fer el que ha de fer. I per altra banda, tot i que estem intentant millorar, hi ha diferents nivells assistencials, és a dir, atenció primària i atenció especialitzada o atenció sociosanitària no anem junts, no és un pack, sinó que passes d'un lloc a l'altre, sí que ens parlem, però no és un equip multidisciplinar. Canvis, alguns hi ha hagut, hi ha hagut hospital de dia, hi ha hagut atenció domiciliària, hi ha hagut el projecte Brinques, La meva salut, hospitació a domicili. Si veiem les fotos, l'hospital del segle XIX o del segle XV i el d'ara, sí, hi ha hagut un canvi, no sembla com la botiga i els grans magatzems. Si ens mirem a les consultes, més o menys és el mateix, és a dir, una consulta del segle XIX i la consulta d'ara. Hi ha el mateix, és a dir, hem fet algun canvi? Home, com a mobiliari, sí, és més nou, és més modern, és més rodó, és de més colors, però hi ha camilles, hi ha una taula amb 2 cadires de davant i una darrere, hi ha per rentar-te les mans, que no es veu aquí però hi era, l'armari per posar les coses, és a dir, canviar, un canvi, jo crec que és més com un gran magatzem que no pas com un Amazon. Llavors, dintre d'això, al CSI ens vam presentar què podíem fer per fer una transformació, no és fer un ficar tecnologia, sinó transformar, i hem fet un pla estratègic de telemedicina. Hem valorat problemes, hem estudiat diferents solucions, quin era el procés millor que podíem fer,
quina és la viabilitat, la sostenibilitat, que fos escalable, perquè si fem una cosa pilot no podrà ser implantat a tothom. Hem fet estudis de resultats i també creiem que hem de fer estudis de resultats. Qualsevol innovació, primer s'ha de valorar els resultats per poder millorar allò que falla, i tenir una capacitat d'adaptació segons els resultats. Llavors, per això hem mirat què podríem eliminar, reduir, incrementar i crear. I, en primer lloc, un dels problemes que tenim són les visites. Com podem reduir les visites programades i urgents, si pot ser? Doncs hem d'eliminar les visites innecessàries. És a dir, l'exemple que us deia, tots els malalts que venen i no els hi passa res, que estan bé, doncs potser no fa falta que vingui. El que hem de fer és que tingui algun sistema perquè millori el que ha de fer ell des de casa, però no cal que vingui al metge. En canvi, hem d'incrementar el tant per cent de visites necessàries. És a dir, quan té la úlcera, que no vagi a urgències, sinó que vagi a l'especialista perquè ja tinguem un sistema que el pugui drenar. I això li hem dit com un triatge de les visites, és a dir, com a urgències va i la infermera que tria i mira què ha de fer, doncs potser per les consultes externes o per les pacients crònics necessitem un triatge de visites. També hem de millorar l'adherència terapèutica, és a dir, hem de fer alguna cosa, les tecnologies ens han d'ajudar a tenir un pacient actiu, que faci cas ja no dels medicaments, sinó canviar els estils de vida. Millorar el temps des de la complicació a la visita. Si tenim aquest triatge i el pacient també apoderat i digui «Ostres, m'està passant alguna cosa que no va bé», doncs potser podem disminuir aquest temps. Això farà reduir costos de complicacions i els costos generals. Hem d'apoderar el pacient, donant informació personalitzada, no en general que miri, sinó apoderar el pacient. I jo crec que aquí un gran important també és la gamificació. I tot això, si ho aconseguim, millorarem la satisfacció tant dels pacients com dels professionals, perquè com a professional fer 10 visites que no serveixen per res i després vas a urgències i veus el senyor que l'has d'amputar perquè fa 5 mesos que tenia d'haver-lo vist, devies d'haver vist però no tenia visita i no ha anat a urgències, no és que hi hagi hagut un error, però això a mi personalment em preocupava. Els objectius que tenim és millorar l'eficiència del sistema, fer una medicina preventiva anticipativa i millorar la satisfacció dels pacients i dels professionals. Amb això ens vam mirar una mica cada actor què podia fer i vam dir que el personal assistencial el necessitem des del principi. És a dir, si volem fer una transformació digital, canviar els processos, necessitem que la gent que ho ha d'utilitzar ens digui com ho hem de fer, com se sent còmode, què és el que sobra i el que no sobra. Els pacients també ens han d'ajudar, per una banda, perquè ens diguin què necessiten, que ens ajudin a participar del disseny i, per altra banda, el pilar fonamental, jo crec, del canvi és que el pacient sigui partícip del sistema. Pel que fa als directius del centre, jo crec que totes les direccions han d'impulsar el canvi, fer un pla estratègic i valorar els resultats i ajudar a que puguin mobilitzar segons els resultats. Pel que fa als stakeholders secundaris, que serien el CatSalut, el Departament de Salut, han de ser àgils i propiciar els canvis. És a dir, el que no pot ser és com les legislacions, que vagi tot més ràpid i després intentem solucionar-ho, sinó que ens han d'ajudar a poder fer els canvis necessaris. Per tant, el que us he dit, el pacient, un pilar fonamental. Quins projectes tenim al CSI? Al CSI tenim, ho he classificat en aguts i crònics, començaré pels aguts, que potser és el més fàcil, només n'hi ha un, que és en pacients amb cirurgia major ambulatòria. Llavors el que fem és que els pacients el que fan ara és s'operen, se'n van a casa, a les 24 hores la infermera els truca per saber si han tingut dolor, si han tingut nàusees, si tenen algun problema a la ferida, i no és fins al cap de 7 dies que van a la consulta a treure's els punts. Llavors, mirant una mica les dades, l'any passat el CSI va fer 10.000 trucades de les 24 hores i només un 2% van tenir alguna incidència. És a dir, que l'eficiència de la trucada és bastant poc. Però si, per l'altra banda, un 4% dels pacients van tindre d'anar a urgències perquè va passar els problemes després de les 24 hores. Llavors, el que fem amb el servei de telemedicina de CMA és que cada dia el pacient contesta les preguntes. Si hi ha un problema, això està connectat amb el SAP i surt una alarma i la infermera és la que truca només als pacients que tenen l'alarma. És a dir, si no tens l'alarma, no cal trucar-te. Llavors, per altra banda, per pacients crònics, el primer projecte que vam fer és el de vascular. Com que jo soc vascular, doncs vam començar per aquí. Llavors, la idea és aquest, érem els pacients claudicants. Un altre projecte que tenim, que jo crec que és molt xulo i que és diferent, és el T-Cuide. Aquest és en pacients amb demències i és un equip multidisciplinar entre geriatres, treball social, psicologia, infermeria, fisioterapeutes i terapeutes ocupacionals i té dos objectius. Per una banda,
disminuir les complicacions o el temps de resposta de les complicacions. Tenim uns qüestionaris dinàmics que el que fan és detectar les alarmes per fer les visites quan siguin necessàries. I, per altra banda, els cuidadors. Un dels problemes amb les demències és el cuidador del pacient amb demència. Llavors, per una banda, els ajuda a saber què ha de fer en cada situació, quina és la recomanació millor, i, per altra banda, també tenim qüestionaris d'evitar el burnout, perquè moltes vegades els pacients amb demència t'apareixen a urgències i et diuen «yo así no me lo puedo llevar porque no puedo más». No és que es caigui empitjorat, sinó que no puedo más. Llavors també tenim un altre de psoriasis i estem treballant juntament amb la coordinació de l'ICS, la Metropolitana Sud, per fer un projecte territorial integral de pacients crònics. Aquest projecte de pacients crònics està enfocat dintre dels pacients crònics amb els pacients estables, és a dir, no volem incidir en el pacient supercomplex, sinó mentre està estable per poder fer una mica el que us he dit, fer un triatge de visites, apoderar el pacient per fer un canvi d'estils de vida, per veure si podem fer una medicina més preventiva i, per altra banda, quan hi hagi una complicació, poder fer un millor temps de resposta. Això són uns resultats de claudicació intermitent, que si veieu, des del temps, des de la complicació a la visita, en el grup control, és la part de baix, eren 54 dies, mentre que el grup telemàtic, des de la complicació a la visita, va disminuir a 8. Evidentment, això era un estudi d'un any, amb la qual cosa no vam poder veure si evitàvem amputacions o no, però si us hi fixeu també, els graus 4 van augmentar, no és que augmentessin, és que els diagnosticaven més, perquè com que responien als qüestionaris, tenien més canals, detectaven més, però per altra banda van necessitar menys cirurgies. Qualitat de vida i satisfacció també va millorar, i pel que fa a les visites, evidentment hi ha una disminució important de les visites perquè no venien de forma controlada, és a dir, només venien si tenien algun problema, que avisaven i eren aquestes visites extres, que si veieu no hi va haver diferències entre els dos grups. Però sí que les visites d'urgències sí que van baixar. I si extrapoléssim això de cada 100 pacients, ens estalviaríem 920 visites cada 5 anys. Llavors, l'estudi aquest que us dic, l'atenció primària i l'especialitzada, el que volem fer és conjunt, és a dir, fer un equip de veritat, on el pacient realment sigui al centre, integral i integrat. Quines són les característiques? En què em refereixo això? Per exemple, el pacient el que té és una diabetis, i actualment ha d'anar al de primària que li controla la glicèmia, després va a l'endocrino perquè torna a tenir la glicèmia i veiem si hi ha algun problema, el vascular per la vasculopatia, la retinopatia i l'oftalmo. Avui me toca insuficiència renal. Ara he d'anar al traumatòleg perquè no sé si el Juanete me'l puc operar, si no me'l puc operar. La qüestió és que el pacient, en comptes de tenir una patologia centrada en el pacient i que el controlem entre tots, ell ha d'anar a diferents especialistes, que cadascú fa la seva part i a vegades ens comuniquem o anem junts o a vegades no. Llavors, la idea d'aquest projecte és que anem a la una, és a dir, integral, que el pacient és el pacient i té la seva diabetis. Llavors, hem de tractar tots junts. Llavors, la idea és que, evidentment, si hi ha un problema amb la glicèmia, no li saltarà l'alarma al traumatòleg, sinó que li ha de saltar o al de primària o a l'endocrino. Però una mica és això. Per altra banda, diferents patologies, hi ha pacients que tenen més d'una patologia. Aquí hi ha d'haver també una mobilitat, és a dir, si és hipertens, insuficiència cardíaca, EPOC, hem de tenir una mobilitat per dir no li puc ficar 50 qüestionaris cada dia perquè no els farà. Llavors, primària potser ha de dir ara m'interessa que prengui la dieta sense sal. Quan ja s'hagi après la dieta sense sal, dius ara vull que faci que camini més i poder orquestrar una mica què és la necessitat de cada pacient. Per altra banda, la coordinació entre nivells ja no és que ens parlem, sinó que, per exemple, un pacient amb insuficiència cardíaca, si se li infla les cames, ha de saltar l'alarma atenció primària, perquè potser amb un seguril és suficient. En canvi, si té un edema agut de pulmó el mateix pacient, no cal que surti atenció primària, sinó que ja li digui a urgències. És una mica poder coordinar les diferències entre els nivells. Per tant, el que volem és una medicina més preventiva i més anticipativa. Aquí seria una mica el resum. Si apoderem el pacient amb educació personalitzada, prescripció de la informació, gràcies a la tecnologia que ens ha d'ajudar, podem fer una gestió de la cronicitat més anticipativa, proactiva, i els resultats que volem és millorar la seguretat, l'eficiència i fer sostenible el sistema, fer un impacte amb indicadors de salut, la satisfacció tant del usuari com del cuidador i que sigui totalment escalable. Aquesta és l'última? No, la penúltima, perdó. Plataforma amb intel·ligència, què ha de tenir la plataforma? Ens ha de permetre el triatge, una informació personalitzada, que puguem fer gamificacions, uns sistemes d'alerta, canals de comunicació i ha d'estar integrada en els sistemes de comunicació, perquè si tenim 3 històries o 3 d'això és molt complicat.
i han de ser totalment escalables. Per tant, el que hem de fer és treballem amb el pacient i per al pacient, doncs fem-ho diferent. Moltes gràcies.